Els Mossos d'Esquadra inicien una campanya per reduir els accidents de trànsit a les carreteres del Camp de Tarragona. El dispositiu es centra en aquelles carreteres on s'ha detectat una major sinistralitat. La presència d'agents s'ha incrementat principalment a l'autopista AP7, la Nacional 340 o la carretera de Misericòrdia, entre d'altres. Hola a tothom. Comencem el Cambrils avui d'aquest dijous parlant de seguretat viària. Però hi ha altres notícies que ens ocupen. Resumim primer les més destacades en el sumari. La discriminació laboral per raó de sexe es va posar ahir sobre la taula en un nou acte de les Jornades de la Dona a Cambrils. Diferents representants de l'àmbit de l'administració, l'empresa i dels treballadors participaven en aquesta xerrada. L'alimentació infantil centrava ahir el debat de l'Escola de Pares i Mares. La dietista Lola Simón va explicar com es pot menjar bé a casa. Cambrils acull aquest dissabte l'Open Ride d'Esports d'Aventura, una prova puntuable pel Campionat de Catalunya. 134 esportistes s'han inscrit ja per participar en aquesta competició. Aquesta és la imatge d'un conductor que circulava per l'AP7 a l'alçada de Cambrils a 201 km per hora. Un control de radar situat a l'autopista va permetre detectar l'infractor, que va ser aturat a l'alçada del peatge de l'Hospitalet de l'Infant. El detingut és de nacionalitat francesa i de 27 anys. Diversos testimonis van assegurar que el conductor també els havia avançat tant per la dreta com per l'esquerra. L'home ha passat ja a disposició judicial. Doncs aquest control forma part de la campanya per reduir els accidents a les carreteres del Camp de Tarragona, una campanya que realitzen els Mossos d'Esquadra. El dispositiu es centra en aquelles carreteres on s'ha detectat una major sinistralitat. És el cas de l'autopista AP7, la Nacional 340 o la carretera de Misericòrdia, entre d'altres. Les principals infraccions detectades són no portar al dia l'inspecció tècnica del vehicle, l'assegurança o no superar els controls d'alcoholèmia. El dispositiu que més de prop toca Cambrils és el situat a la TV3141, la coneguda carretera de Misericòrdia entre Cambrils i Reus. Aquesta és una de les vies que més accidents i víctimes va registrar el 2008 a la demarcació de Tarragona. És per això que és una de les que s'han inclòs en aquesta campanya. Els Mossos d'Esquadra han seguit aquest matí amb els controls en aquesta via. I és una carretera que és relativament conflictiva perquè és una carretera que és bastant ràpida, és molt revirada, té molts revolts i a més té moltes curilles i camins a mateix nivell, no? Camins que surten gent gran i que no tenen massa visibilitat, diguem-ne, no? a la sortida principal. Això hem d'afegir una mica també que al ser una via ràpida pues, els vehicles van una mica ràpids també. No? Ara ha de bufar fort i seguit fins que jo l'indiqui, eh? Aproximadament 7 segons. Més? Val. Molt bé. Aquest control està una mica enfocat a fer proves d'alcoholèmia i de drogues i una mica doncs, a controlar que, això, no? que la gent condueixi en un estat normal, no? de condicions normals. Les incidències més habituals dels conductors en aquesta via passen per no portar al dia la ITV o l'assegurança, no superar els controls d'alcoholèmia i la tinença de drogues. La campanya està destinada a recordar als conductors la importància de la conducció prudent i responsable, a més d'incrementar la percepció de vigilància per part dels usuaris de la carretera, així com reduir la indisciplina viària. Els objectius d'aquesta campanya bàsicament és genèric i a un, que és evitar les víctimes i els accidents. No? I a més, doncs, arribar a la gent i evitar aquests comportaments agressius a la carretera. No? És bàsicament això. No? Aquest tram de carretera està considerat un tram complicat pel nombre d'accidents de l'estudi que es va fer l'any 2008. És una via que es desprèn, que han hagut molts accidents i el que pretenem exactament és això, no? Doncs baixar el nombre de víctimes i d'accidents. Altres punts de control són a l'autopista AP7, entre Banyeres del Penedès i Tarragona, a la C14, en els trams compresos entre Salou i Reus i Reus i Alcover, o a la C7 entre Vilaseca i Tarragona.
La campanya, que va començar aquest dilluns i durarà fins diumenge dia 15, es tradueix en un increment de les patrulles logotipades pels trams afectats pel pla, així com també de les no uniformades per tal de poder corregir possibles infraccions dels conductors. Doncs la Generalitat activa el Pla de Protecció Civil de Catalunya pel risc de forts vents. Segons les darreres informacions facilitades pel Servei Meteorològic de Catalunya, les ratxes màximes de vent podrien arribar a superar els 160 km per hora al Baix Camp. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament de Cambrils ha decidit tancar les instal·lacions esportives a partir de les 3 de la tarda. Així doncs, aquesta tarda, i per seguretat, no es podran practicar esports als dos pavellons esportius, ni tampoc a la pista d'atletisme ni als camps de futbol. El Departament d'Interior també recomana a la població extremar al màxim la precaució en la realització d'activitats a l'aire lliure. Recomana als ports, clubs nàutics i confraries de pescadors que prenguin les mesures adients pel que els amarratges siguin segurs i també recomanen vigilar amb el mobiliari urbà i l'enllumenat i no deixar objectes a les terrasses i façanes. També recomana molt especialment extremar les precaucions en els desplaçaments per carretera. L'alcalde de Cambrils, Robert Benages, ha contestat aquest matí als tres partits de l'oposició a l'Ajuntament de Cambrils. Benages s'ha fet ressò de les declaracions que feien ahir i els ha recordat que el reglament orgànic municipal, que ahir criticava l'oposició, va ser aprovat per unanimitat per totes les forces polítiques. També ha fet un balanç polític de les declaracions que sentien ahir. Aquesta oposició, que està liderada i dirigida pel Partit Popular, amb el trist seguidisme de Convergència i Unió i de la meitat de l'APLIC, utilitza arguments que jo considero que són molt perversos. Com es pot pensar que professionals que treballen al servei dels ciutadans, com és el cas de la policia local, poden estar teledirigits pel govern municipal, que els obliga a posar sancions per tal de que les arques municipals puguin tindre diners suficients per la despesa corrent de l'Ajuntament? En quina ment hi pot caure un pensament com aquest? Pensament que posen en les seves revistes i en les seves pàgines web i que també han utilitzat en altres casos, com és en el cas dels treballadors de ràdio i televisió o com és en el cas de treballadors de benestar o de l'escola d'adults. Si es vol fer l'oposició, ha de fer-se sense utilitzar els treballadors de la casa contra el govern per tal de desgastar-lo. I si es pensa que s'utilitzen els mitjans de la casa per, sobretot els recursos humans de la casa, al servei del govern, estan molt equivocats. Per un altre costat, l'argument del ROM, que també deu ser molt interessant pels ciutadans de Cambrils, aquestes discussions que es té per part de l'oposició sobre si el ROM sí, si el ROM no, hem de dir que va ser pactat, modificat en funció dels criteris que van presentar els diferents grups de l'oposició. Com és possible que es pacti, s'acordi per unanimitat i ara no els hi agradi? Crec que el que ha de tenir clar l'oposició és que hi ha un govern que governa, hi ha una oposició que fiscalitza. Més enllà de tot això, són arguments que a la ciutadania de Cambrils no li interessen absolutament per a res.